Som en Pere Joan Martorell i bé, la meva aportació de Mallorca ha estat fobiols, tamborinos, xeremies, gralls, flautes de pastor i la innovació de la xeremia a MIDI, xeremia electrònica. Que nostres ja de ben petits també sempre hem ballat, mos hem vinculat molt en el món de les ballades populars i ja des dels 8 anys ja anava a aprendre a ballar i a ballar per totes les places. Bé, de ben petit ja la figura de xeremies i de la música tradicional ja me va impactar. De les festes del secà, ja ben petit ja les corregudes i altres actes que ja veia, sobretot el so i la presència de xeremies, no, ja visualment i musicalment sempre m'ha impressionat. Bé, com veus, m'agrada molt col·leccionar instruments i llibres i tot el que sigui una mica del món de la nostra cultura, i altres cultures, no? És a dir, sempre m'ha interessat els costums i les tradicions dels nostres avantpassats i de tot el fet cultural. Una altra de les meves passions sempre ha estat la docència i l'ensenyança, perquè jo vaig tenir una docència de l'antiga tradició oral, que és que un xeremier ho passava a un altre xeremier i clar. I jo sempre m'ha interessat el fet de poder mostrar una tècnica i poder ensenyar la tècnica d'aquests instruments, així com la difusió en els al·lots petits i a les escoles, perquè coneguin i tinguin un tacte físic en els instruments.